Aquest llibre, titulat Ho eres tu, va ser un dels primers llibres que va escriure Ricard Alcántara. Es tracta d'un nen que es diu Guarassú i es troba un ocell i vol fer amistat amb ell. Però l'ocell s'escapa i el nen, quan arriba al poblat, li diu a la seva mare: «Bueno, no et preocupis, quan necessiti un amic, tornarà». Llavors, un altre dia el torna a veure i li parla. L'ocell no li contesta, però fa com si el sentís. Llavors, l'intenta agafar i marxa. I doncs, ell va corrents seguint-lo i es perd. I doncs, arriba fins al cau de l'ocell, que veu que ja té família, i li demana ajuda per tornar a casa. I l'ocell el guia a casa i torna amb la seva mare i ja està, s'ha acabat el conte i acaba molt bé. I tenen una amistat. Però el que m'agrada molt d'aquest conte és les il·lustracions. A mi també. Podeu veure aquí amb l'ocell, és molt bé.